Aquesta xerrada proposa l'ensenyament de la història de l'art i la pràctica del català mitjançant imatges de quadres manieristes dels segles XV i XVI. Per a facilitar la comprensió, quasi la totalitat del text de la xerrada està escrit a la pantalla. L'objectiu final és una petita introducció al manierisme italià, així com la pràctica del català en un mateix exercici. Veurem exemples d'obres realitzades per tres grans manieristes italians. Els quatre primers minuts presenten l'escenari polític europeu on es va desenvolupar l'alt renaixement i el manierisme. La resta es concentra en explicar en què consisteix aquest estil comparant-lo amb l'alt renaixement. En la fotocòpia que us he donat hi ha traduïdes les paraules que poden dificultar la comprensió. Vejam. Aprenguem sobre estils de pintura practicant el català. Avui estudiarem l'estil conegut com manierisme. Veurem llenços pintats per mestres italians nascuts entre el segle XV i el segle XVI. Repassem primer una mica la situació política i econòmica d'Europa en el moment en què va sorgir el manierisme. La gran corrupció que hi havia a l'Església va provocar una dura reacció per part del clergat que va dur a la Reforma. La Santa Inquisició estava ja en el seu punt més alt. Lleó X, a qui veiem aquí pintat per Rafael, va ser un papa extravagant. A més dels excessos i la corrupció de la seva església, necessitava diners per a un gran projecte. Volia reconstruir la Basílica de Sant Pere. Va demanar donatius als seus feligresos cristians a canvi de la promesa evangèlica de pujar al cel després de morir. Així va començar la venda d'indulgències o butlles. El 1504, el monjo dominic alemany Johann Tetzel va començar el tràfic d'indulgències, venent aquestes butlles, o sigui, reservant llocs al cel. Aquest era el seu conegut lema. Quan la moneda al bagul resona, l'ànima salta cap al cel sense pena. Un altre monjo, Martí Lutero, escandalitzat per aquests excessos, va començar el 1517 una gran reforma eclesiàstica. Lutero va escriure 95 arguments en la seva reforma. També va suggerir-li al papa que construís la nova basílica amb els seus propis diners. Els nobles alemanys van aprofitar l'ocasió per deixar de pagar impostos a Roma i van recolzar la proposta del monjo. La reacció del papa va ser exigir a Lutero que eliminés 41 dels seus arguments sota pena d'excomunió. Lutero va respondre cremant la butlla en públic i va ser excomunicat l'any següent, o sigui, el 1521. En el Regne Unit també hi havia problemes. El 1535, el rei Enric VIII es va proclamar cap suprem de l'Església. L'Església d'Anglaterra va quedar deslligada de l'obediència de Roma i convertida en una església nacional independent. Imaginem-nos ara l'escenari dantesc que hi havia en aquesta època. Amb la Santa Inquisició, la tortura era acceptable i usual. Moltes dones, acusades de ser bruixes, eren cremades vives en les places dels pobles i ciutats. A més, el 1521, la pesta va exterminar milers de persones a Itàlia. Curiosament, 500 anys més tard, ens ha arribat el corona. El 6 de maig de 1527, Roma va ser saquejada per les tropes del Sacre Imperi Romano-Germànic. Milers d'esglésies, palaus i cases van quedar en ruïnes. Aquest era el teló de fons al voltant dels tallers de molts artistes europeus, tant durant l'Alt Renaixement com durant el manierisme. Però no tot era dolent. A mitjans del segle XV es va inventar la impremta a Alemanya. Amb l'impremta, en menys de 50 anys, 200 ciutats europees van tenir llibres impresos. Moltes persones van tenir accés als llibres i van aprendre a llegir. El seu impacte en la cultura europea va ser un dels pilars del Renaixement. Els poderosos mercaders del nord d'Itàlia eren famílies de comerciants, com ara els Medicis. La fam de prestigi que tenien els va fer invertir en artistes i científics. Ja no tan sols l'Església i l'aristocràcia podien encarregar quadres. Els que pagaven els llenços volien contemplar-s'hi.
i això va fer que es desenvolupés el retrat en tot el seu esplendor. Per a poder entendre el manierisme, hem de fer primer una visita als pintors del Renaixement. Leonardo, Rafael i Michelangelo són considerats els grans mestres de l'alt Renaixement, encara que n'hi va haver molts més. I aquí els teniu a tots tres. L'art del Renaixement s'inspirava en els valors de l'antiguitat grecollatina. Es basava en el concepte de balança, harmonia i allò natural. Reflectir serenitat i equilibri era essencial. Les composicions seguien un ordre preestablert. Vitruvio, en el segle I abans de Crist, havia calculat les proporcions del cos humà a partir de la mesura de la mà oberta. El dibuix de Leonardo ens demostra aquesta teoria. Els números indiquen la quantitat de mans contingudes en aquesta unitat. La cara és tan ampla com la mà. El llombrígol és al centre del cos. Els genitals parteixen el cos en dues meitats. El cos és tan alt com 8 mans. També s'aplicava la proporció àurea. L'exemple més clàssic prové de l'espiral de la conquilla d'un nautilus. I aquí teniu la proporció. 1 més 1 són 2. 2 més 1 són 3. 2 més 3 són 5. I així successivament fins a l'infinit. També es pot aconseguir amb un compàs. A partir de qualsevol línia construïm un quadrat exacte, com veieu aquí. Després el dividim per la meitat i en aquest punt posem un compàs per traçar aquesta línia. D'aquesta manera aconseguim la mesura C. I així aconseguim el rectangle àuri. També es pot aconseguir multiplicant la mesura AB per el número pi. El número pi, que és aquest. El famós llenç de la Mona Lisa, pintat per Leonardo, és l'exemple més clar d'un retrat de l'alt Renaixement. La composició inclou les regles que hem esmenat. Com veieu, la imatge està totalment centrada i la proporció àurea es repeteix. Aquí la teniu centrada i aquí la proporció àurea. Ordre, balanç, serenitat, ús de perspectiva aèria per a crear fondària, colors pàl·lids, blaus i nebulosos per a crear distància, tècnica de l'esfumato, l'ús de fines capes d'oli, una damunt de l'altra per amagar el contorn. I aquí teniu el resultat final, ordre, balanç i harmonia. A Tondo Doni, de Michelangelo, hi veiem elements de composició similars als de Leonardo. L'ordre, el balanç i la perspectiva hi són ben clars. Però la grandiositat i l'emmotllament de les imatges ja comencen a reflectir idees manieristes. El desordre del grup de figures al fons no és gens clàssic. Com veieu, la composició està ordenada, però el grup de joves despullats del fons és una mica estrany, tenint en compte que això és la Sagrada Família. Ans al contrari, a l'escola d'Atenes d'en Rafael, la composició és molt clàssica. Balanç, ordre i perspectiva, i tot ha estat calculat amb detall d'acord amb les regles i normes pictòriques. Fins i tot l'alçada dels grans savis sembla que sigui uniforme. Com podeu veure, sembla que tots siguin igual d'alts. Més punts de fuga i altra vegada es repeteix el rectangle àuri. Com veieu, aquí i aquí també. Fins i tot l'estrella de David es pot traçar amb la composició. I aquí tenim una altra referència a Vitruvio. Tots els personatges semblen seguir una jerarquia. Rafael pinta Leonardo vestit de Plató i a Michelangelo vestit d'Heràclit. I ell mateix també és aquí, posicionat però sense títol. Com veieu, altra vegada ordre, balanç i harmonia. La mort de Rafael el 1520 es considera la data clau de l'apogeu del manierisme. Com a contrast amb l'estil de l'alt Renaixement, el manierisme era totalment anticlàssic. Passats gairebé 500 anys, encara queden moltes incògnites sobre aquest estil. Manierisme en italià vol dir a la maniera de, o sigui, a la manera dels grans mestres de l'alt Renaixement, és a dir, seguint la línia de Michelangelo, Leonardo o Rafael, però mantenint en principi una clara personalitat artística.
Es va desenvolupar en cercles intel·lectuals independents i a la cort reial. Tan sols era apte per a paladars refinats capaços d'apreciar significats ocults. Incluïa la violació i la ruptura de les regles pictòriques, distorsions de perspectiva i d'escala. Es basava en la intensitat emocional i en la total ambigüitat. Les composicions eren sovint claustrofòbiques, pels colors discordants i cridaners i les figures allargassades i en positures exagerades. Els italians Pontormo, Bronzino i Parmigianino són considerats tres dels màxims exponents d'aquest estil. Són els artistes que estudiarem. Aquí els teniu. Molts dels temes dels seus quadres consisteixen en complicades al·legories, el sentit de les quals no sempre és clar. Conceptualisme i irrealisme i significats confosos. Rebuig de la bellesa i de l'alt renaixement. Abandonament de la serenitat i de l'equilibri. Més tard, els classicistes del segle XVII van donar al manierisme un significat pejoratiu. Aquesta maniera va ser entesa com una tècnica freda que volia imitar els grans mestres. O un exercici artístic rebuscat reduït a una sèrie de fórmules incomprensibles. Per als classicistes era una pintura mediocre. El segle XX va canviar aquesta opinió. Ara, per a molts acadèmics, el manierisme és un estil elegant desenvolupat de forma conscient i no una reacció a l'art renaixement. El manierisme va començar a Roma i Florència i es va estendre pel nord d'Itàlia. Va coincidir amb el papat de Juli II, seguit del papa Lleó X. Aquests dos papes van impulsar molt especialment les arts. Comprèn el període entre 1520 i 1615, poc després de la mort del Greco. Encara que Itàlia va ser el centre més important del manierisme, també es va desenvolupar a Espanya, França i Europa Central. Degut al temps de què disposem, els manieristes d'Europa Central, els espanyols i l'escola francesa de Fontainebleau no s'inclouen en aquesta xerrada. Abans de veure els nostres manieristes italians, farem una breu ullada a Miquel Àngel i la Capella Sixtina. Recordem que entre 1508 i 1412, Miquel Àngel es trobava a Roma, a la ciutat del Vaticà, pintant la volta d'aquesta famosa capella. Per encàrrec del papa, Miquel Àngel va decorar també la paret de l'altar de la mateixa capella amb el Judici Final. Aquest fresc es va completar entre 1536 i 1541. Les figures es retorcen sobre si mateixes en escorços accentuats, característics del manierisme. Busquem ara referències manieristes. El cos humà despullat és l'element més important. Cossos contorsats i molt modelats, dimonis humanitzats, colors àcids, monumentalitat i composició teatral, moviments exagerats, anatomies musculoses inspirades en el món clàssic, gran expressivitat a les cares i gestos exagerats. I aquí ho veiem. Dimonis humanitzats, colors àcids, cossos contorsionats i modelats, tots han rebut el seu veredicte després del Judici Final. El jutge suprem, Déu, els ha enviat al cel o a l'infern i les seves cares reflecteixen el seu destí. Les butlles papals no els han servit pas de res. I ara comencem a parlar dels pintors manieristes d'Itàlia. Josep i Jacob a Egipte, exposat a la National Gallery de Londres, és considerat un magnífic exemple de manierisme. N'és autor Jacopo Carucci, conegut com Pontormo. No existeix la perspectiva renaixentista. La desproporció és un element important. Les dues escultures gegants, per on peus diminuts, damunt dels podis, distorsionen la composició. Hi ha espais impossibles. En un mateix pla, hi ha quatre escenes diferents. En l'extrem inferior esquerre veiem a Josep presentant el seu pare al faraó. A la dreta, Josep en un carro escolta notícies del seu pare. A l'escala, Josep i els seus fills van cap al moribund Jacob. En l'escena final, a dalt de tot a la dreta, Jacob beneeix els seus nets en el seu llit de mort.
Podríem arribar a dir que el manierisme va ser una mena de cubisme del segle XVI, on tot era possible. Tot i que hi ha diferents verticals i dues diagonals que composen el quadre, les desproporcions són importants i deliberades. Veieu, aquí hi ha una diagonal. Aquí n'hi ha una altra. Aquí una vertical. Aquí n'hi ha una altra i una altra aquí. Aquesta casa, aquí, podria crear espai, però en estar col·locada al costat d'aquesta gran escultura es veu molt gran. És 7 vegades l'alçada d'aquest home, o sigui que és enorme. Vermells, verds i blaus són els que prevalen. La gent posicionada de forma caòtica no segueix cap perspectiva establerta. S'ha acabat el balanç del Renaixement. Que visqui l'anarquia. En aquest fresc també d'en Pontormo, molt diferent del tema bíblic, ens presenta a dos personatges de la mitologia romana, Pomona i Vertumno. Ella és la deessa de la fruita, de l'olivera i de la vinya, dels jardins i de les hortes. El ganivet de podar o la falç eren els seus atributs. No li agradaven els homes i detestava la natura salvatge. Vertumno, també divinitat, és el déu de les estacions i dels arbres fruiters i estava bojament enamorat d'ella. Per seduir-la es va disfressar de dona vella i va anar a felicitar-la per la fruita dels seus arbres. Veient que Pomona semblava interessada, en Vertumno es va llevar la disfressa, revelant la seva bellesa veronívola, i la deessa es va deixar seduir. Pontormo ens presenta la història pintant-los en tres posicions diferents. Ambdós estan envoltats de fruita i de fulles d'arbre. A l'altra banda de l'atractiu i despullat Vertumno ens pinta un home vell amb un gos, tot i que, segons la llegenda, es va disfressar de dona. Una tanca groga separa la terra del cel. Els nens no formen part de la llegenda, però Pontormo els fa servir per simbolitzar, potser, el fruit de l'amor. Els colors són vius i àcids. La nuesa és un element important en el fresc, potser com a símbol de vida. Com veieu, el gos sembla que tingui tres cames, però quan hi apropem la càmera veiem que no és així. I els nens, o querubins, estan enfilats en un arbre que sembla que hagi sigut tallat d'una manera molt particular. Podríem dir que l'han castrat. Crec que és una olivera. En aquest quadre titulat Davallament de la Creu, pintat per l'església de Santa Felicità a Florència, veiem l'intensitat emocional d'aquest pintor. Segons Vasari, Pontormo era molt neuròtic. Les figures estan molt modelades. Estan posicionades en serpentina. Els colors són pàl·lids però brillants. Hi ha grans contrastos. Es diu que el personatge que indica la fletxa és en Pontormo. Tota l'escena té una llum forta que enlluerna les figures i aclareix els colors. L'espai està planat i és inhòspit. Tant els que baixen a Crist de la Creu com els ploraners mostren el mateix dolor. El braç de la Verge està posicionat en forma de creu. Nicodem, el vell jueu ric que segons la Bíblia es va convertir al cristianisme, està representat com un jove que aguanta els peus de Jesucrist. La seva mirada atreu profundament a l'espectador i el convida a entrar a la tragèdia allà representada. Pontormo és el manierista dels colors primaris i secundaris. La seva paleta és suau però brillant. Blaus cels, roses pàl·lids, taronges o verds. En la seva aplicació transparent i modelada es nota la influència de Rosso Florentino, un altre dels grans manieristes i un dels fundadors de l'escola de Fontainebleau a França. En la composició no hi ha fons, ni creu ni paisatge. L'única cosa important són els cossos humans amuntegats en el primer pla. El drama és el cos humà. Aquesta bellíssima imatge de l'Anunciació de la Verge és un fresc i es troba a la paret en el costat dret de la deposició. Què està pensant Maria en saber que serà mare de forma poc usual? I aquí us he posat tres verges del Renaixement. Una pintada per Leonardo, una altra per Rafael i la tercera per Ghirlandaio. Totes tres són clàssiques, submises i amb postures virtuoses, disposades al que toqui. La Maria de Pontormo, en canvi, es recolza en la paret, gronxant-se cap a un costat.
i aguantant-se la capa amb l'altra mà. Està escoltant amb atenció. Pensa. És moderna. Deixarem a bon terme amb aquest darrer quadre de Cupido i Venus, acabat el 1534. L'element eròtic, la teatralitat i el protagonisme del cos contorsionat i despullat són evidents. Cupido li fa un petó a la seva mare mentre Venus li treu la fletxa i l'apunta cap a una capsa. A la capsa, a sota de les dues màscares, hi ha un petit dimoni ajagut. Quin és el seu significat? Pontormo ha deixat de banda els seus colors vius i cridaners, però l'ambigüitat dels seus personatges es manté. La monumentalitat de Venus és grotesca. El seu cos gairebé podria ser el cos d'un home. La posició fàl·lica de la cama esquerra de Cupido ve carregada de simbolisme. El paisatge podria arribar a donar una sensació d'espai, però la foscor al voltant dels personatges i els tons siena l'acosten a l'espectador. Incest, pedofília i un cos transvestit són els elements clau d'aquest enigmàtic quadre de gran contingut emocional. El nostre artista del Renaixement és Palma il Vecchio. La seva Venus mira a Cupido amb una mirada maternal mentre li retira la fletxa. Aquí no hi ha connotacions pedofíliques. El seu paisatge blavós renaixentista es barreja harmoniosament amb el cel. Hi ha espai per tot arreu. Es respira tranquil·litat. Dues formes molt diferents de representar una mateixa història. Una és renaixentista, l'altra és manierista. Angelo di Cosimo di Mariano, conegut com il Bronzino, va ser deixeble i protegit de Pontormo. L'any en què va començar la pesta, els dos pintors van marxar a Florència i no hi van tornar fins al 1525. I ara comparem aquest retrat de Rafael amb el de Bronzino. Rafael pinta el seu mestre, Perugino, vestit amb austeritat. L'home aparenta uns 50 anys. Les seves mans entrecreuades li atorguen un aire humil. El pergamí indica que segurament és un home savi. El fons és clàssic. La finestra no té vidre ni vestidor. Potser és un balcó. El paisatge és tranquil. Tota la força està en l'home. Rafael ens el talla per sota dels braços i posa una paret que el separa de nosaltres. La seva presència és totalment real. El jove de Bronzino sembla tenir uns 30 anys. No hi ha cap paret entre ell i nosaltres, però no és tan accessible. Al seu darrere veiem una sala amb una porta groga tancada, una paret en angle amb un marc blau al darrere i un seguit de decoracions de guix al sostre. Hi ha mobles elaborats. I, per la seva còmoda expressió, podem pensar que és a casa seva. El seu dit índex assenyala una pàgina del llibre que aguanta. L'altra mà, col·locada a la cintura, li atorga un aire sofisticat. El retrat de Bronzino té tantes preguntes com respostes al de Rafael. Tots dos són retrats excel·lents, però expressen coses diferents. No se sap ben bé qui va fer aquest retrat. Uns l'atribueixen a Pontormo i altres a Bronzino. Es tracta, sense cap mena de dubte, d'un dels grans exemples de retrats manieristes. La mirada de la dona ofereix una forta sensació de seguretat. Segurament pertany a una de les acomodades famílies florentines. Hi ha un abisme d'incomunicació entre el subjecte i l'espectador. La penetrant mirada del gosset falder crea tensió. I aquí ens tornem a trobar amb un Leonardo. Cecilia Galerani era una dama milanesa amant del poderós Ludovico Sforza. Leonardo ens la retrata de mig cos, sense cap fons per a simplificar la imatge. Cecilia no està interessada en l'espectador. Tant ella com l'Ermini miren cap a la dreta. Les seves faccions són clàssiques. Els seus ulls són engrandits per ressaltar la delicadesa dels llavis. Hi ha una gran claretat de composició. La dama de Bronzino mira cap endavant i la seva expressió és molt semblant a la del gosset. El seu coll és exagerat. Com el noi anterior, ella també sembla que estigui asseguda a casa seva i ens la mostra orgullosa. Té llibres darrere seu, la senyora és culta. La textura de les seves mans sembla porcelana i la mà dreta podria haver estat pintada per Picasso.
Cecília representa un ideal clàssic de bellesa. La dona del gosset ens repta a que l'estudiem en la seva pluricitat. Bronzino ens retrata aquí a un dels Medici descaradament despullat, representant a Sant Joan Baptista. Les posicions del braç i de la cama esquerra, juntament amb la contorsió del cos, indiquen un moviment estrany. El seu dit índex no assenyala el cel, com sols passar en la iconografia cristiana, sinó a la foscor que té al darrere. Potser ens està dient que és allà on hi ha el Messies. En aquest oli, Jesucrist ressuscitat li diu a Maria Magdalena que no el toqui. L'exagerada contorsió dels cossos atorga al llenç un drama particular. Veiem el paisatge blavós dels renaixentistes per a crear espai, però l'enorme caseta del fons el redueix. Enigmes i contradiccions típiques del manierisme. Una vegada més, el renaixentista Fra Bartolomeo ens composa el quadre simètricament i ordenat en un espai obert. El distant paisatge és blavós. Tot el protagonisme el tenen Jesucrist i Magdalena. La resta dels personatges són secundaris. Com veieu, aquí hi ha una vertical molt forta que posiciona Crist. Tots dos estan vestits completament amb túniques clàssiques. El seu gest és religiós i porta una aureola. La Magdalena de Bronzino, en canvi, ens mostra els seus pits rodons sota la brusa blava, així com la silueta de la seva cama i genoll per sota de la túnica verda. Sembla que és a punt d'abraçar-lo. El Crist està gairebé despullat del tot i la mira amb tendresa. No porta una aureola. Els personatges que hi ha darrere de Magdalena són importants perquè són, si fa no fa, tan grans com els protagonistes. Fra Bartolomé, en canvi, ens pinta un quadre espiritual en un espai obert. El de Bronzino és terrenal en un enclavament fosc i tancat. Per acabar amb Bronzino, mirem aquesta al·legoria exposada a la National Gallery de Londres. Venus i Cupido tornen a ser el tema del llenç. Al contrari de la Venus de Pontormo, la de Bronzino és femenina i sensual. El color blanc de la pell fa que tots dos semblin escultures de marbre. El plaer és una mica més rosat, potser menys mitològic. El significat de la resta de personatges té lectures variades i dona regna solta a l'intel·lecte. Cronos, el temps, vol amagar l'oblit darrere d'un mantell blau. Gelosia es retorça en el seu dolor. Engany és un esfinx i goig un colom. Cadascú pot treure les conclusions que vulgui. El llenç és complicat, enigmàtic i misteriós, la composició claustrofòbica. Manierisme pur. L'element eròtic i o pedòfil de Venus i Cupido és obvi, tant en Pontormo com en Bronzino. Després del saqueig de Roma, Francesco Mazzola, conegut com il Parmigianino, es va instal·lar a Bologna. Fascinat pels avenços de la ciència, que en aquell moment estava molt relacionada amb la cabala i l'alquímia, va dedicar molt temps a investigar. Els significats ocults de les seves imatges podrien estar influenciats per les seves investigacions. En aquest autorretrat ens mostra la seva imatge reflectida en un mirall concau. Coneixia i admirava el treball del gran artista alemany Durero, el pare del manierisme de l'Europa central. Va aprendre la tècnica de la xilografia i l'aiguafort que va aplicar als seus propis dibuixos originals. La seva passió per la investigació va fer que descuidés els encàrrecs que tenia i el que li havien encomanat i va acabar a la presó per incompliment. Va morir molt jove. Altra vegada, Cupido aquí és el tema. Les proporcions del cos són correctes, no hi ha deformació, però és el cos el que ocupa un cop més tota la composició. La construcció del seu arc és més important que els llibres, potser el triomf de l'amor sobre la cultura. La mirada de Cupido té un gran poder psicològic, però és difícil fer-ne una lectura del seu significat. On és Venus, la seva mare? Quin missatge ens vol donar per Parmigianino amb aquesta imatge? Dos graciosos àngels s'estan barallant, col·locats entre les cames d'un jove mitològic. Un dels dos també mira l'espectador, amb curiositat distant. De la mateixa manera que Pontormo i Bronzino, els retrats de Parmigianino tenen un contingut psicològic profund i enigmàtic. La llibertat del manierisme feia possible retratar la persona des del punt de vista psicològic,
a part de físicament. Els braços semblen artificials i les mans de porcelana. El vestuari ostentós permetia complicades deformacions. El pompó que estreny la dama contra el seu pit té el mateix òvul que el seu rostre. Antea la Vela és un altre exemple. Se suposa que la vestimenta que porten les dues dones eren regals típics de l'època que els havien fet els seus pretendents. Això vol dir que eren cortesanes. Acceptar-los implicava comprometre's a les demandes sexuals de l'amant. Què vol dir el guant marró, la pell de Marta, la cadena d'or, el fermall i el davantal? Enigma i misteri. De la mateixa manera que molts altres quadres manieristes, no se sap quin és el seu significat. Un darrer i magnífic exemple d'un retrat masculí. La mirada penetrant, vestimenta no elaborada, envaeixen el llenç. Parmigianino no ens acosta la imatge. Sembla que vol que la toquem, però la força psicològica de la seva mirada ens en allunya. En cap d'aquests dos llenços hi ha fons elaborats, però la diferència entre aquests dos personatges és clara. Rafael pinta Castiglione amb un aire relaxat, típic del Renaixement, mentre que en la mirada de l'home de Bronzino hi llegim moltes incògnites típiques del manierisme. Les verges de Parmigianino són el seu treball més popular. Considerem la mirada absent del nen recolzat en el globus terraqui, el contrast amb la tendra acció d'oferir-li una rosa a sa mare, el coll allargassat, els ulls caiguts, la finor i fragilitat de la jove Verge Maria, en contrast amb les ostentoses cortines de vellut, el complicat fons i vestit amb dos plens de plecs, la nuesa en part eròtica, en part innocent del nen Jesús. El nen podria ser qualsevol nen i no necessàriament el fill de Déu. Com podeu veure, la Verge de Piero di Cosimo és inconfundiblement renaixentista. El nostre darrer quadre és la Madonna del Coll Llarg. Les columnes de marbre són gegants. El petit personatge llegint un pergamí sota les columnes, a la dreta, fa augmentar la desproporció. L'estilització dels personatges tan típica del manierisme aquí es veu clara i present. El peu del nen, dormint, toca eròticament el maluc de l'àngel o de l'efebus. L'àngel aguanta de forma molt lleugera la gerra. Sembla que hagi de ser de vidre, però és de color de plom. Hi ha la imatge d'una creu reflectida a la gerra. El nen àngel entre dos efebus ja l'hem vist abans en el quadre de Cupido. Té algun significat particular, això? Maria, amb el pit inflat de llet, espera pacient que el nen es desperti. I, si he tingut un mínim d'èxit exposant el que és el manierisme, potser podreu explicar-me per què la Verge de les Roques de Leonardo és un quadre renaixentista i per què la Verge del Coll Llarg de Parmigianino és un quadre manierista.